Això és 79? Que barbaritat! A Vicent li acaben de medir la glucosa. És diabètic i té molt clar que l'alimentació i l'exercici l'ajuden molt. Temporades que camine molt, altres menys, però sí que ne faig perquè, a banda que m'agrada, és bo pel sucre. Este matí Vicent està sent una excepció. Salvo alguna pujadeta que s'ha desbaratat, el més està tot dins dels límits, per baix de 125. El Centre de Salut de les Alqueries, a Castelló, organitza cada any una marxa per a conscienciar sobre la importància de fer esport. Vostè fa exercici habitualment? Molt. Mira, vaig 3 dies a la piscina, 3 dies a la gimnàsia i amb les meves amigues a caminar encara. Quant de temps camineu? Una hora. Tots els dies una hora. Són massa dolços. I els seus dolços ens recomanen els doctors que han de caminar i fer alguna cosa de gimnàsia. I per començar la marxa, primer hem de calfar. Soy un muñeco muy divertido y me gusta mover la rodilla. L'equip d'Alqueries des de fa 10 anys que estan organitzant la marxa. I la veritat és que sí, o sigui, és important transmetre la importància de l'exercici i de la vida saludables. Ara sí, és moment d'iniciar l'exercici. Enguany també amb els xiquets de l'escola de la localitat, perquè sense dubte fer esport és beneficiós per a grans i menuts. Manté els ossos forts, ajuda a perdre pes, augmenta la funció cardiovascular i respiratòria, redueix la depressió i l'ansietat i, per suposat, el risc de patir malalties com la diabetis. Abans en tenia 85 i ara m'així 79. He rebajat solamente 5. L'esperirem antes i després al tornar el repetim, perquè ells també siguin conscients de que el fer exercici els beneficia. El departamento estamos pues por la labor de apoyar a todos los centros de salud que a lo largo del año elijan una población diana. En esa población diana pueden ser diabéticos, hipertensos, tercera edad, y que hagan actividades como son para promocionar la salud y el desarrollo de la educación. Després de fer esport, mai no pot faltar el desdejuni, també saludable abans d'una sessió de fisioteràpia. I aprofitem per estirar un poquet. La punta del peu, com vamos a... Eso es. I així que estiri un poc la musculatura de darrere. Trucs per a estirar els muscles i fer esport tant fora com dins de la nostra casa. Ara començarem a caminar en estalons, perdó.